Benvingut o benvinguda al tutorial per a conèixer els serveis que ofereix la base de dades jurídica Eurlex. Eurlex és el portal que dona accés al dret de la Unió Europea en matèries de legislació, jurisprudència i documentació legal. Podem accedir-hi a través de la pàgina web de Google i utilitzant els termes bases de dades UA. Fem clic en el primer enllaç i ara en el cercador de bases de dades de la Universitat d'Alacant escrivim Eurlex. Fem clic en cercar i accedim. Una volta dins d'Eurlex podem observar diferents apartats. D'una banda, el dret de la UE, amb tractats, actes jurídics, textos, acords, diferents tipus de documents i l'Euroboc, un tesaurus de termes en diferents llengües relacionats amb les activitats de la UE. Seguidament, trobem la jurisprudència, amb diferents tipus de recopilacions i repertoris, dret i jurisprudència nacionals i, finalment, informació addicional, amb l'actualitat, estadístiques i altres dades de rellevància. Abans de qualsevol tipus de consulta, és recomanable crear un compte personal en l'opció de la part superior dreta de la web i així poder establir preferències, programar alertes personalitzades, guardar cerques i exportar documents. La interfície està disponible en les 24 llengües oficials. En Eurlex podem fer cerques de diferents maneres depenent de les nostres necessitats o dels criteris de cada usuari. Per a fer cerques generals, disposem d'una caixa de cerca ràpida en la part superior de la interfície. Per a fer una cerca més experta, tenim l'opció de cerca avançada. I a més, aquesta base de dades et permet localitzar documents per any, número, tipologia o per codi SELEX. Eurlex posa, a més, a disposició de l'usuari o usuària el diari oficial de la UE, la publicació oficial dels actes jurídics de la Unió Europea. Els últims números són fàcilment accessibles des de la pàgina inicial d'Eurlex i els anteriors a través de l'opció Més. Finalment, mitjançant aquest portal, podem visitar altres pàgines web gestionades per l'Oficina de Publicacions de la UE, responsable d'Eurlex, com Data Europa, TED, Whois Who o NLEX. Així acabaria el tutorial d'Eurlex. Moltes gràcies per la teva atenció.